Cada estiu, milers d'embarcacions d'esbarjo es concentren en els nostres millors espais naturals, fondejant en massa i arribant a comptabilitzar-se fins a 150 embarcacions a l'hora en una sola cala. Aquestes embarcacions no només ocupen l'espai marí, sinó que també generen conflictes amb altres activitats sostenibles i respectuoses amb el medi ambient, com el bany, l'esnòrquel, la natació, el pàdel surf i el caiac, entre d'altres. L'impacte negatiu d'aquest fondeig massiu sobre l'ecosistema marí recau especialment sobre la posidònia oceànica. A tota la costa catalana hi ha prats de posidònia d'importància vital per al nostre ecosistema marí que estan ben cartografiats i disponibles a través de l'APP i la cartografia FANCAT de la Generalitat. Malgrat estar protegida internacionalment per la seva importància, la posidònia està patint una degradació constant a causa de la manca de normatives i mesures efectives. En alguns punts de la costa s'ha perdut més del 50% de les praderies submarines. Les mesures informatives com els tríptics han demostrat ser insuficients. Les imatges subaquàtiques de cales com el Golfet, Cala Pedrosa o la badia de Palamós evidencien l'efecte devastador de les àncores i les cadenes sobre les praderies, amb una recuperació que serà lenta i complexa. La desprotecció actual és tan gran que si les praderies no estan senyalitzades, ni tan sols es pot sancionar els qui fondegen al damunt o les malmeten. És imprescindible establir l'ús obligatori de la cartografia FANCAT i aplicar sancions pel simple fet de no respectar-la, independentment de si hi ha afectació directa sobre les praderies, com ja es fa a Menorca. Per tal de protegir aquests fràgils ecosistemes, és necessari incrementar els recursos econòmics i humans destinats al control i la seva regeneració, tal com estableix la Llei Europea de Restauració de la Natura. Enmig de la pitjor crisi climàtica i de pèrdua de la biodiversitat de la història de la humanitat, no ens podem permetre una altra temporada de degradació i pèrdua del nostre millor aliat en la lluita contra el canvi climàtic. Des de SOS Costa Brava fem una crida a la difusió d'aquest missatge i a sumar esforços per protegir els nostres ecosistemes marins. Si vols més informació, posa't en contacte amb la Comissió del Medi Marí. SOS Costa Brava, en defensa del nostre patrimoni mediambiental.